tots i totes, cor d'honor, que hem consistència amb vosaltres avui. Avui presentem un vídeo, un audiovisual que hem preparat expressament per a les falles, per animar la gent a que vagi a les falles, perquè les falles és un dels patrimonis més grans que tenim els valencians i valencianes. Per això us presentarem un vídeo que és molt xulo per a recuperar la nostra música que el Pere Martí València diuen que és música. I també us presentarem un disc de balls que han estat que hem preparat també el motiu de les falles de les Betlem. En primer lloc, donaré pas al diputat de Cultura de la Diputació de València, Xavier Rius, que us parlarà dels seus projectes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pere Majors. Senyor de Cultura Festiva. Bé, avui estem presentant un disc d'Arbaes. Un disc d'Arbaes Falleres que és una producció de la Diputació de València i en l'organització d'Atabalats que mitjançant Josep Miret i Rafa Marco ens han fet una organització que va permetre dins de la campanya de València és Música de la Diputació i la red d'acostar la promoció musical i les mostres d'arrel de trobades de folklore amb mestissats i variats musicals i festives, tot al voltant del folklore valencià, doncs dins d'aquesta campanya avui presentem un producte netament faller. Albaes Falleres amb estil és una producció de més de 47 peces d'albaes temàtiques, des de l'acordar, la presentació, el dia de la presentació de la Fera Major, les despertats, cada acció fallera va tenir una alba temàtica, algunes són instrumentals. El disc està pensat com un material de suport a la cultura festiva de les falles, tant per als casals com per a ser gaudit pel carrer, als mòbils, als escenaris, a les formacions de banda, a les xaraques, etc. Totes les lletres giren al voltant de la festa com a dia. El disc és un intent d'establir nous lligams entre el cant d'estil valencià i la festa de les falles, enfortir-los, una relació que s'endevina molt prometedora i que obri portes a la diversitat musical dins de la festa. La distribució del material va fer en breu, volíem haver la teoria, però per qüestions tècniques que no s'escapa, el dilluns ja estarà repartides en totes les juntes locals falles del País Valencià per a que es distribuïsquen per tots els casals falles. També, com a material complementari, s'inclourà un show amb un videoclip, i aquesta és una de les grans sorpreses, no? Amb la cançó No sigues ni no, que esperem que siga la cançó de les falles 2019, i ara us explicareu per què, no? Amb diverses partitures i tot per a la seva interpretació. S'ha elaborat amb textos senzills que cuiden el llenguatge inclusiu i la perspectiva de gènere per tal de fer les festes més integradores. No sigues ni no, el videoclip és un bonus track, una cançó extra que farà la delícia en els casals fallers durant les festes falleres, compost, com he dit abans, per Atabalats, grup Oliu del Camp de Montpedre, ha estat rodat en els carrers de Bussó i ha comptat amb la col·laboració estreta de part de la població. No sigues ni no està compost amb ritmes tremendament festius, animats, encoratjadors. El clip de vídeo, d'uns 4 minuts de durada, ha estat realitzat amb idea de ser compartit per les xarxes, subtitulat en un munt d'idiomes, però el que pretenem és també llançar la festa de València. A la qual cosa, ara vosaltres ho gaudireu, ho jutjareu i distribuireu segur, perquè a la finalització d'esta roda de premsa van estar els links i amb les xarxes per a que es pugui compartir. Pere, moltes gràcies per la recepció de l'Ajuntament de València, com sempre, i a la vostra disposició. Sí? Doncs poseu en marxa el vídeo.
Fins ahí.